Una de les opcions importants que el pare Claret té, des del seu sentiment, la seva experiència de configuració amb Jesús, Jesús és el seu punt de referència fonamental, és el fer com Jesús, que està a prop de les persones, que puguin tenir una bona salut del cos i de l'esperit, que puguin viure amb dignitat, que tinguin els seus recursos. Per això, al llarg de la seva vida, ja des d'infant que cuida l'avi que no pot marxar, fins al temps que està a Viladrau, que treballa directament amb les persones, proposant-los cures, amb herbes, amb remeis casolans, fins al seu treball mentre és missioner, que visita presons, hospitals, que organitza entitats que puguin ajudar els més necessitats, fins al seu treball a Cuba amb aquella obra extraordinària del projecte de la casa per nens i nenes que puguin aprendre un ofici, que sortiran d'allà a partir del treball fet, que han fet els horts, els tallers, amb uns diners per muntar el seu propi petit negoci, fins a la seva condició que viu en la pròpia pell d'exiliat, de rebutjat, de perseguit. I al mateix temps ell, en la seva estada a París, també està a prop dels migrants, de la gent que està al servei dels senyors de París, de gent que viuen sense esperança. Tot el camí de Claret és una configuració amb Jesús i per això també una configuració amb els pobres, amb els exclosos, els senzills. I dintre de tot el seu immens treball de predicació, d'escriure llibres, de treballar en la gestió de diferents possibilitats segons els seus càrrecs, sempre té present aquesta opció radical pels exclosos i amb els exclosos. I ell es sent al seu costat com a casa.